No mames. Hola Lupe, ¿cómo estás? Què passa, filla? Volies net? Doncs ara en tindràs un. Ciao. Ei, hola, amor meu. Com Hola, vas? amor meu, que bé que arribes. No t'ho creuràs, la meva mare i la meva germana vindran d'aquest 2 setmanes. Uf, que fantàstic. Què has dit? Que fantàstic ho trobo i al fin coneixeré a la meva sogreta. Sí, a més ja és moment. Estic pensant que podríem fer un dinat Sí, m'agrada, amb m'agrada. totes dues famílies. Sí. Podríem cuinar amb mole, pambazo, no ho sé, què dius? Sí, ho trobo bé, fantàstic. També pa amb tomàquet, unes cerveses, vi, M'agrada. bé. Seguir uns ulls fins a estimbar-se. Diu que demà plourà. Hola, Neus! Com estàs, germana? Bé. Mare! Ai, filla meva. Com estàs? Bé, molt bé. Com va el viatge? Molt bé. Bagassa, ets una puta Mare! fresa. 2 mesos, només 2 mesos fa que viu junts. I ni sis que el coneixes. Quina vergonya. Però què diria la teva àvia? Perdona la Maria de Zelda, no sap el que es fa. Però bé. ¿De quant estàs? Fa 2 setmanes, mare. Però pensava que estaries molt contenta. Tu volies tenir nets. A més, el Pere és l'amor de la meva vida. Ja ens fet un tatuatge amb les nostres inicials dintre d'un cor. I on és? Ei, bona nit, amor meu. Pere! Bona nit. Bona nit. Bona Ei, què tal? Presento a la meva família. Ella és la meva mare. Molt de gust. Molt de gust. Ja veig per què la meva filla se va enamorar de tu, tot i ser mexicana. Com diu, senyora? Res. Et presento la meva filla, la germana de la Lupe. Acosta't, filla. Molt de gust. Hola, Pere. La meva germana em va dir que eres maco, però no pensava que tant. Molt bé. Si voleu passar a la taula, el sopar Sí, està bé. llest. D'acord, anem. T'estimo com estimen els adolescents. Despertes una part de mi que no conec. Coneixes bé les pedres del camí que fem. Faria tantes coses que no sé què fer. Recordo que et mirava sense esperar res. I guardo aquesta imatge per quan tu no hi ets. Somio que estem sols al mig de... Fíjese por dónde va. Disculpe, señorito. No passa nada. Joan, Núria, què fas què fas aquí? aquí? Visc aquí. I tu què hi fas? He vingut a veure la meva filla. Mare, qui és aquest senyor? És un bel amic de fa molt temps. Sí, de la facultat. I aquesta és la teva filla? Sí, és la petita, la gran... Bé, i com et trobes? Mare, hem de marxar.
ens estan esperant. Sí, Joan, em sap greu. Bé, ens donem el telèfon i quedem un altre dia per parlar amb més calma. Sí. Sí, amb més calma. Mare, anem. ¿Y com van les classes, Vida? Bé, hi ha uns nens que són una mica complicats, Sí, per sí. dir-ho així. I parlant de nens, t'he d'explicar una cosa. Sí, ara vinc. Sí, bueno. Ai, Pere, quina alegria te farà saber que seràs pare. El nostre nen serà el més maco del món. Quan podré dir-ho que estic embarassada? Sí, Vida, què has dit? No és igual, és res. D'acord. Ei, papá, qué bé que hayas arribat. Ja has portat pizza. Moltes gràcies, papa. Passa. Mira, et presento a la meva cunyada, la Neus. Hola, molt de gust. La Lupe. Molt de gust. Ah, i et presento a la teva Molt de- consogra. Hola. Molt de gust. Seu, sisplau. Mare, em acompanyes a la cuina, per favor? Sí. Seu, Hola, pare. Lupe, com va? Bé, au? També. Quina casa tan maca. Però què passa, filla? Mare, per què fas veure que no el coneixes? Què vol dir tot això? Què m'estàs agafant? Em vols veure la cara d'estúpida? No, filleta, però què dius? És que ja et vaig dir que ens vam conèixer quan érem a la facultat. És que no has sabut com reaccionar. És com si l'hagués conegut de nou. Però vinga, ja, deixa el tema. Què creus, que em mamo el dit? Sempre hi ha secrets amb tu. Oh. Com va? Ai, molt bé, Lupe. Us ajudo amb el ponx? Si us Sí. plau. Portem-lo a taula. Va. Sí, papá, mira que... Hola, de què parlem? No, de res. Sí, amor? Seu. Mare, sisplau. Gràcies. I bé, tu ets soltera? Sí, no necessito a ningú. M'espavilo tota sola. Sí, solters està millor, no? I Núria, sense ànim d'ofendre, quant temps fa que eres vídua? Doncs fa poc més de 2 anys. El meu arcaig, al cel sigui, que Déu el tinga a la glòria. El meu pare era el millor del món. M'imagino. Una bona persona, sempre. El meu pare estimat. Ell no tenia secrets. Que bé, us entenc. La meva dona, la Xochi, ja fa 6 anys que va morir i penso en ella cada dia de la meva vida. Però vinga, no parlem de coses tristes. Us proposo un brindis, perquè avui és un dia de celebracions. I per què? Perquè he de dir algo molt important. Què cosa quería? En Pere, família,
estic embarazada. Però què dius, Lupe? Per què no m'havies dit abans? Perquè sempre estàs molt ocupat. A més, no estàs content? Sí, és clar, però m'has agafat per sorpresa. ¿Que no estás contenta, More? Sí, y tant. L'enhorabona. Seran unos pares genials. Salud. Salud. Oh, no pot ser. La Lupe està embarassada del seu propi germà. Oh, bon Jesuset de Pina. Quina aberració. In my solitude, you have. No, Lupe. No. El Pere. No te pots casar. El nen. No. És el teu germà. No. Bon dia, Pere. Bon dia, Neus. Has rebut el meu coret? No he rebut res. On lo hauria d'haver rebut? No ho sé, si no ho saps tu. I com has dormit? Bé, un llit molt còmode. Quina enveja de la Lupe que pot dormir acompanyada. Però no deies ayer que soltera estaves millor? Sí, però la bona companya no es nega a ningú i la meva germana. La teva germana què? Doncs, que deu estar molt contenta amb tu. Bé. I com ha quedat l'esmorzar? L'he fet jo mateixa des de les 6 de la matinada, que estic pelant cogombres i escalfant la lleteta. Sí, però només m'has fet un entrepà i sense maionesa. Ja comences a semblar-te a l'Estefania. L'Estefania? Qui és l'Estefania? No, ningú. Oblida el que t'he dit. Me'n vaig a dutxar. I tu ets? Ets l'Estefania? Soc la Neus. Em pensava que no arribaries. Hem quedat a les 4 i ja són les 5. Ai, perdó, és que he hagut d'anar a comprar sabates. La meva samarreta és negre profund i les meves sabates han de ser negre profund mort. A més, el meu xofer s'ha perdut i estàvem arribant a Cuernavaca. Cuerna què? Bé, és igual. T'he trucat perquè tinc una missió important per a tu. Una missió? De què es tracta? De seduir en Pere. Què et sembla? Ai, Peret meu, és un paputxo tallat pels mateixos déus. Accepto. Què he de fer? Aquesta estúpida ja ha caigut i no em fa por perquè no té oportunitats en Pere. Ell només m'estima a mi. Qui podria resistir-se a aquest gos tan perfecte? Bé, la cosa és molt simple. Germaneta, què et sembla la ciutat? T'agrada la ciutat? Has conegut algú que valgui la pena? Sí, he conegut a un noi molt maco en Tinder. L'he enviat un cor, però no m'ha respost. També he conegut a una noia increïble ahir a la tarda. Les dos vam estar soles i hem anat a beure una copa. De fet, l'he convidada a venir. Espero no us molesti.
No, germana, molt bé. Els teus amics són nostres amics també. Com es diu? ¿Y a quina hora arribará? Per fer café de olla, comprar garnachas, alguna cosa. Ya es aquí. Hola. Hola. Amiga, passa. Seu. El presento a la meva germana i al seu xicot marit. Pere, fa molt temps que no et veia. Ja veig que no t'alimentes bé. Jo et vaig deixar millor. Estàs molt prim. Però com és això? Ja us coneixeu? Una mica d'abans. Pere, seré a l'habitació. De sobte tinc mal de panxa i crec que tinc xorro. Estigues amb la Neus i aquesta dona. Adéu, guapa. Adeu, perra. Però, carinyo, Pere, seu amb nosaltres. No mosseguem, coret. ve... Però no, vés-te'n d'aquesta casa. Però què passa, Peret? Per què dices aquestes coses? Perquè aquesta dona és una arpia. Jo només estimo a la Lupe. Vés-te'n ja. Ha passat el que li passa a la gent estúpida i ordinària. T'has enamorat. Quin fàstic. A més, ni que estiguessis tan chido. Aconseguiré un padrí de sucre que em doni obsequis i quan es mori em quedaré amb la seva herència. Ja us trucaré per emprar-vos i esclavitzar-vos a tots. Us arrossegareu perquè us perdoni. Adeu. Adeu, vés-te'n. Neus, però què carai estaves pensant? Aquesta dona és la pitjor de la cort. La pillo. La pitjor de les desgraciades. Sempre ha volgut separar-nos al Pere i a mi. Què dius? No ho sabia. Ho sento. Ja no em suporto més. Els he de dir la veritat. Aquest secret m'està corsecant l'ànima. L'he de dir a en Joan. Joan? Bé, sí, t'he de veure. És urgent. Pots venir a casa de la meva filla? És clar que sí, dona. Tranquil·litza't. Hi soc en 5 minuts. Joan, Núria, què et passa? Estàs més blanca que un tope de fumar. és que és horrible, Joan. És horrible, no puc ni dormir. Però digues-me què et passa. Te'n recordes quan érem joves a la facultat ens deixaven llegir els grecs? Sí, són clàssic, però els vam llegir quan érem junts. Joan, si et plau, no estic aquí per parlar de nosaltres, no encara. Bé, els grecs, què tenen ells? Zeus va tenir fills amb qualsevol home o dona o arbre que es creuava el seu camí. Sí, pot ser, però això no té importància. M'has trucat per parlar dels fills de Zeus i si millor seguim els passos de Zeus. Joan, la Lupe és la teva filla. Què dius? Si tu i jo no hem estat junts fa... Fa 28 anys, Joan, quan tu vas fugir a Mèxic. Jo estava embarassada i em vas deixar tota sola a la criatura. La vaig criar tota sola. Que cruel, Joan, que cruel. I per això no és el que et vaig dir. Que no te'n dones, no t'has endonat. Els nostres fills tindran una criatura. Això no pot ser. No, el meu pare no pot fer això.
el nostre net tindrà 3 cames. Ai, Mare de Déu de la Montserrat, Virgencita de Guadalupe, Sant Cuditos que et visito cada mes, feu que aquesta abominació no pugui néixer. Ho sé, Joan, però no podem dir res. Hem de pensar què dir i com ho hem de dir, però ara no. T'ho juro, no diré res. Ara he de trucar-li al Pere per dir-li la veritat. Ja ens arreglarem nosaltres. Hola, papà, com vas? Pere, he de dir-te una cosa important. Què passa? Em poses nerviós. Fa gairebé 30 anys vaig conèixer la Núria quan vaig anar d'intercanvi a Catalunya. Sí, la mare de la Lupe. I vam estar embolicats. Això vol dir que ja la coneixies d'abans? I per què dissimulaves? No m'interrompis, Pere. He de dir-te una altra cosa. La Núria va tenir una filla i no m'ho havia dit fins ara. Una filla meva. Com? De què estàs parlant, papa? O sigui que una de les seves filles és la meva germana? Qui, papa, parla? És la Lupe? Pere, Mare, a tu volia veure. Neus, què passa? Em vols veure la cara d'estúpida? No, filla, però què dius? No em parles així, que ara estic que em porta el diable. Ja ho sé tot. Sé tota la veritat. Sé que la Lupe no és la meva germana. Com t'has assabentat? Qui t'ho ha dit? L'altra nit parlaves en somnis i ho has dit tot. Sé que la Lupe no és filla del meu pare. És veritat això, mare? La Lupe tindrà un fill amb el Pere. Això no pot ser. Aquestes dues bèsties incestuoses no poden tenir un fill. Sí, filla, sí, és veritat. El que passa és que van ser germans tots dos, però hem d'encontrar una forma per dir-los sense trencar el cor de la Lupe i en Pere. Què passa? Per què no em podem trencar el cor? Ai, germanita, quin mal me fa dir-te aquesta cosa. Però la veritat és que tu no ets filla de l'Arcaids. No, Neus. Tu i jo no som germanes del tot. Això és veritat, mare? I això no és el pitjor, sinó que el teu pare és el Joan, perquè la meva mare va estar embolicada amb ell fa 28 anys. No pot ser. Això vols dir que en Pere i jo? El Pere i tu No, sou Neus, germans. basta. Vosaltres dos sou germans. Sou germans, sou germans, sou germans, sou germans, germans, sou germans, Lupe, vida, el meu pare m'ha dit una cosa que has de saber. Ho sé tot, Pere. La meva mare i la Neus m'ho han dit tot. Ja ho saps? No pot ser. Mira, és igual, ja vaig a casa nostra, ara agafo el cotxe. En arribar parlarem i arreglem tot. Ets l'amor de la meva vida, no ho oblidis. D'acord, amor meu, però no triguis, que sento que em moro.
Estamos hablando al último número registrado del señor Pérez. Tuvo un accidente de auto. Necesitamos que venga de inmediato. Señorita, el señor Pérez está muerto. No, necesito que venga de inmediato, señorita. Por favor, hasta luego. ¿Qué pasa, hermana? En Pere és mort, germana. Què? En Pere és mort. Val més així. Què has dit? Només dic que el Pere no era el pa de Déu que tu creies. Ets imbècil? Ets una bruta? Només dic que el Pere em preferia a mi. De fet, ell i jo... Calla! Què passa? El meu fill! Lupe, què El meu passa? fill! El meu fill! Señora, tengo que dar una noticia. Su hija ha perdido el bebé. No, no pot ser, no pot ser. Deixem-me sola. La dejo tranquila, señorita. Gràcies. Estaré pendiente. Sí. Vosaltres també. Sortiu, fora, va fora. D'acord, Lupe. Va fora. Som fora. Pere meu, l'amor t'ha cridat i no he pogut acomiadar-me de tu. L'amor no ha volgut que el nostre fill ens conegués aquí, però ja ha arribat on ets tu, on estarem junts ben aviat. Serem eterns junts, Pere. Pere. You sat alone, fight. You saw fly. You saw. You sat alone, fight. You saw.